Soc Sandra Castro, candidata d'Esquerra Republicana a la Paeria de Lleida i ens presentem a les eleccions municipals per continuar la feina iniciada ara fa 4 anys i perquè el canvi continuï. És a dir, ja n'estem fent des del Servei d'Acollida Municipal i arran de la crisi d'Ucraïna es va millorar la coordinació entre els diferents serveis municipals però també amb altres institucions, per tant, es tracta de seguir avançant en aquesta línia i anar avaluant progressivament. I després, a part, ja estem acollint persones ucraïneses i de totes les nacionalitats. A part, estem donant recolzament i s'han intensificat molt, és a dir, ha crescut molt el nombre de persones refugiades que demanen asil polític per motius de LGTBI-fòbia. L'any passat hi va haver un increment molt gran respecte a anys anteriors i per tant també estem treballant en aquesta línia i s'hi ha de seguir treballant. I després, a banda, també volem, entrarem en un programa de Generalitat per acollir persones defensores dels drets humans, que doncs, en aquest cas de Colòmbia, que han hagut o han de marxar del seu país doncs, per la situació que estan vivint i pel risc que corre la seva vida. Soc Carlos Enjuanes Llop, número 3 de la llista del PSC a Lleida, i el meu bagatge és principalment el tercer sector, a l'associació Prosec, des de fa 20 anys que participem i desenvolupem projectes solidaris a Lleida. Creiem que no es pot responsabilitzar a nivell municipal d'unes qüestions d'acollida i de refugiats. El que sí que es pot fer des de nivell municipal és tindre preparades les qüestions. Ara hi ha hagut Ucraïna, però abans hi va haver Síria, hi ha molts refugiats. Llavors hi ha d'haver unes polítiques generals més clares, d'acord, però nosaltres a nivell municipal hem de tindre aquesta preparació, aquests elements estructurals per reaccionar a les necessitats. Hem parlat abans de necessitats, a vegades són d'infants, a vegades d'habitatge, econòmiques, inclús ocupacionals, inclús de tramitació de permisos. Em dic Violant Cervera i sóc la número 2 de la llista de Junts per Catalunya doncs, a Lleida. El nostre candidat és el Toni Postius i el nostre lema és que estem a punt. Estem a punt per estar al capdavant de l'Ajuntament de Lleida per governar aquesta ciutat i per portar-la doncs, a una ciutat capdavantera del segle XXI. Lleida sempre serà una ciutat acollidora i, per tant, cada cop que es plantegi un conflicte internacional, nosaltres tindrem les portes obertes perquè a la nostra ciutat puguin venir i poder acollir aquestes persones que pateixen aquest problema. Dit això, les competències, per desgràcia, les competències en qüestions d'asil són competències de l'Estat, per tant, el que sí que necessitem i reclamarem a l'Estat que quan hi hagi un conflicte bèl·lic, com ha pogut passar el d'Ucraïna, doncs que també consideri aquestes persones que venen refugiades perquè així, des de les administracions locals, que són les més properes, els hi serà molt més fàcil doncs, donar-los-hi aquest suport. Soc la Laura Vergés Saura, em presento com a cap de llista del Comú de Lleida i ens presentem doncs, per intentar tirar endavant polítiques valentes, polítiques que no s'han fet durant aquest mandat per afrontar els reptes socials, els reptes ambientals i també la millora de la gestió pública dels serveis públics que arriben a tots els barris amb qualitat. Considerem que és una obligació també dels ajuntaments ser proactius no?, amb l'acollida de persones refugiades i aquí jo diria una treballar en molta coordinació amb les entitats ONGs i altres entitats d'ajuda als refugiats, reclamar els fons pertinents també a les altres administracions i mirar de fer una política, ara ho han vist, evidentment s'havia de donar una resposta a Ucraïna, però hi ha refugiats de molts altres llocs i per tant també tindre en compte una política que tingui en compte els diferents conflictes i atengui igual a tots els diferents tipus de refugiats que venen de diferents parts del món. Soc la Lídia Carulla, soc la tercera de la llista de la CUP, soc mestra d'educació primària i nosaltres ens presentem en aquestes eleccions municipals per capgirar la paeria cap a l'esquerra, una esquerra de veritat que garanteixi tots els drets dels ciutadans i ciutadanes de la ciutat. Nosaltres apostem perquè Lleida s'acolleixi a la xarxa de municipis refugi per tal de poder donar cobertura tant a nivell de serveis com de vida comunitària a totes les persones refugiades que arriben a la ciutat. Soy Ángela Rives, candidata de Valens Lleida, una formación que tiene solamente 15 meses, pero que nuestra intención es entrar en el ayuntamiento para ser decisivos en el gobierno de la ciudad.
Y si somos decisivos, evidentemente podemos garantizar que no habrá un gobierno ni de populistas ni de separatistas. Creo que la política de acogida tiene que estar absolutamente coordinada desde el Ministerio de Exteriores, entre otras cosas porque precisamente una de las lecciones que hemos aprendido con la guerra de Ucrania es que muchísimas personas y muchísimos municipios con muy buena voluntad han ofrecido ayudas de todo tipo, desde alojamientos hasta ir a buscar a los refugiados, traerlos aquí, escolarizarlos, pero al final es difícil comprobar si esas personas que van allí son realmente personas con toda la buena voluntad del mundo, a los cuales, insisto, hay que hacerles un homenaje, o son personas sin escrúpulos. Y al final, después de un primer momento de mucha confusión, ya se vio necesario que todas estas organizaciones se agruparan en un paraguas único y común y que fueran a partir de ahí las administraciones más elevadas las que fueran solicitando a los diferentes ayuntamientos o a las diferentes administraciones que están situadas en un nivel un poquito inferior, como diputaciones, etcétera, cuáles podrían ser las capacidades de acogida o de recepción de estas personas. Soc Domènec Vilanavarra, tinc 52 anys i em presento per Activem Lleida a les properes eleccions municipals de la ciutat. La nostra proposta està integrada per persones de diferents àmbits socials, de diferents activitats professionals, persones de l'àmbit de la gestió, i fem una proposta ambiciosa per la ciutat, amb una visió de futur ambiciosa i amb voluntat de lideratge. La política d'acolliment de persones refugiades és una competència que també s'escapa de la política municipal. Afecta àmbit estatal i també afecta, bàsicament, àmbit europeu. I, per tant, la nostra proposta és molt clara, acollir-nos a tots els instruments i les polítiques que es defineixin, sobretot en àmbit europeu, i a través de les diferents administracions puguem participar-hi des del municipi i continuar sent una ciutat acollida. El 20% de la població actual de Lleida és nascuda fora d'Espanya. Per tant, som una ciutat d'acollida i hem de continuar sent una ciutat d'acollida i des del municipi hem de fomentar que es pugui fer aquesta acollida en condicions. En tenim experiències recents de persones d'Ucrània que han hagut que distribuir-se per anar a diferents llocs d'Europa i hem de ser proactius en rebre aquestes persones que tenen aquestes necessitats, com a exemple. Una d'elles és que hi hagi una taula interdepartamental per treballar sota la perspectiva dels drets humans i coordinar l'acció municipal, en aquest sentit. En segon lloc, seguir treballant amb el projecte iniciat amb Sorracisme, transformem l'administració pública per incorporar aquesta perspectiva antiracista i el treball des de la perspectiva dels drets humans als serveis d'atenció municipal. A banda d'això, també es preveuen fer campanyes antirumors, creiem que és vital, treballar també amb les entitats, amb les comunitats migrades per apoderar-les davant de segons quines situacions. I la darrera proposta seria fer un pacte de ciutat per la igualtat de tracte, la no discriminació, el treball pels drets humans i l'antiracisme. Racisme, xenofòbia, diversitat cultural és un element, un altre dels elements transversals que s'ha d'aplicar a totes les polítiques. De la mateixa forma que es fa amb la perspectiva de gènere, s'ha de traslladar a qualsevol política que hi hagi. Al final, de cap i a la fi, Lleida és una ciutat multicultural i, per tant, s'ha de tendir cap a la interculturalitat, que vol dir coneixement, comprensió i respecte. Al final és l'únic camí, no ens enganyem. Com ho farem? Evidentment, amb totes les campanyes de sensibilització, acollint les propostes, sobretot del tercer sector, de les entitats reivindicatives, de les entitats d'activisme, que ens ajuden, ens poden ajudar a fer concretament les accions que realment promoguin aquesta comprensió. El nostre grup és un grup que està absolutament en contra de qualsevol mostra de xenofòbia, de racisme o d'odi. Per tant, ho combatrem amb totes les nostres forces, amb tot el nostre discurs, amb totes les nostres eines, qualsevol mostra d'aquestes característiques. I ens aliarem amb les altres forces de l'Ajuntament davant de qualsevol mostra de xenofòbia, d'odi o de racisme. Sí, considerem que hi ha un problema de creixement dels discursos racistes, dels discursos aporofòbics, i que tenim una ciutat amb molta població migrant i per tant, migrant o de segones generacions, diguem, per tant fa falta generar més convivència, no? Això per nosaltres passa per diverses accions, no? D'una banda, accions de sensibilització,
però també accions de garantir una bona qualitat de polítiques públiques, perquè moltes vegades els problemes de racisme també sorgeixen davant de l'escassetat o les mancances de les polítiques públiques, especialment en l'àmbit social, no? Per tant, reforçar les polítiques públiques també és reforçar la lluita contra el racisme. I l'altra pota seria incorporar aquesta visió a les diferents accions de totes les regidories i que, per tant, quan se fa política d'esports es tingui en compte la contribució que podem fer, per exemple, a entitats esportives a una millor convivència i evitar discursos racistes, o quan se fan polítiques de joventut el mateix. La CUP apostem per trencar amb tots els discursos d'odi. Creiem que cal treballar per diferents campanyes que abordin totes les problemàtiques i tots els discursos racistes de la ciutat, així com també que aquests siguin implementats a les escoles, entre d'altres espais. Yo creo que todos los que estamos en política estamos recibiendo constantemente mensajes del tipo es que las ayudas solamente se dan a, o es que resulta que les das esas ayudas y después las tiran porque B. Y creo que es muy importante que haya una transparencia total y absoluta de dónde van destinados los fondos que se destinan a la ayuda a todo tipo de personas. Y con eso probablemente se acabaría mucho de los mitos del racismo o de la xenofobia que existen ahora mismo. A partir de ahí, es verdad que hay campañas de sensibilización, pero también nos deberíamos de preguntar cómo es que llevamos tantísimos años haciendo ese tipo de campañas y los resultados son escasitos. La propuesta, el programa electoral específico de Activem Lleida, que está... està en procés de publicació a la nostra pàgina web i us convidem a que ho pugueu anar consultant. No defineix unes polítiques específiques, però sí que marca uns principis. I el principi de respecte, d'acollida, d'integració, són principis bàsics que formen part de la nostra proposta. I, per tant, sota aquests principis, sota els quals nosaltres participarem en la governança de la ciutat i, per tant, el respecte a les persones és clau des de qualsevol política pública i l'aplicarem quan nosaltres participem en la governança de la ciutat. Bé, el protocol d'empadronament hi és, seguirà sent i, per tant, l'empadronament és la porta d'entrada al reconeixement de tots els drets. Per tant, el que ens plantegem és mantenir-lo, òbviament, i en tot cas, si s'escau, millorar algun dels circuits. Però és inqüestionable que nosaltres estem perquè les persones, doncs això, puguin empadronar-se, independentment del temps que portin o si tenen allotjament, un allotjament estable i concret a la ciutat, o si no el tenen, per poder-los garantir doncs, l'accés a l'educació, l'accés a la salut o altres drets. Referent al dret a empadronament, els drets són els drets. Evidentment, el que hem d'instar és amb un canvi o amb una ampliació dels drets que impliquen l'empadronament. S'ha de garantir, com a país, com a nació de drets bàsics, s'ha de garantir l'assistència sanitària, s'ha de garantir els drets constitucionals. Per tant, instarem els canvis que generin més drets a persones empadronades. L'única possibilitat que tenen els ciutadans d'arrelar-se és si poden estar empadronats. Per tant, Junts per Catalunya donem suport. De fet, ho diu la llei, vull dir que els ciutadans que arriben a la nostra ciutat han d'estar empadronats i, per tant, nosaltres estem a favor de que els ciutadans s'empadronin. Dit això, crec que el Parlament també s'està, a més, treballant la llei contra el sensellerisme, que també reclama doncs, que les persones que arriben a una ciutat puguin estar empadronades per poder gaudir doncs, dels serveis i dels recursos doncs, que l'Ajuntament pot posar al seu abast. Nosaltres, ja, mentre érem a govern, ja vam impulsar una reforma del procés d'empadronament per facilitar un empadronament real. Al final, el padró el que ha de fer és una fotografia de la situació, d'on estan les persones que viuen a la ciutat, i ha de ser una foto fidedigna, perquè això permet fer millors polítiques públiques i permet també garantir els drets d'aquestes persones. Per tant, això ho tenim clar, que s'ha de facilitar l'empadronament independentment de la situació de l'habitatge, de la situació administrativa de les persones, perquè l'Ajuntament necessita saber qui hi ha a Lleida, on viu, en quines condicions i quines necessitats pot haver-hi. I també per facilitar l'accés d'aquestes persones a drets fonamentals. Sí que hi ha alguns aspectes que pensem que encara es poden millorar i parlant amb entitats del tercer sector així ens ho han traslladat, com per exemple el temps que es triga
a completar tot el procés d'empadronament, les persones que estan més de pas, quan hi ha canvis de domicili o quan conviuen diverses persones al mateix edifici. Creiem que és necessari que totes les persones puguin accedir al padró, independentment de la seva situació administrativa, per tal que puguin accedir a tots els drets i tots els serveis. No, es que el padrón no es un derecho de per se a todas las personas, sino que tiene que estar vinculado a una serie de requisitos y por lo tanto los han de cumplir. Las personas en situación irregular no pueden estar empadronadas en viviendas porque no tienen el título para ello y por tanto lo que se hacía antes para que esas personas, si, sobre todo si traían menores a su cargo y pudieran acceder a servicios sociales, era empadronarlos en los centros cívicos. Creo que esa debería ser la solución y no la que está ahora porque provoca conflictos e insisto, provoca también el hecho de que haya discursos muy populistas, muy demagogos, precisamente basándose en la vulnerabilidad de unas personas que no deben de tener ese derecho al padrón, porque no cumplen con los requisitos, pero a los que tampoco se puede dejar abandonados. Les polítiques de migració i les competències en relació a migració i l'empadronament s'escapen un altre cop del municipi, de les competències que té el municipi. Lleida és una ciutat d'acollida i hem de procurar que el màxim de persones que porten un cert temps aquí, que senten de la ciutat, doncs participin en les decisions de la pròpia ciutat. En primer lloc, el fet que hi hagi un volum molt important de la ciutadania que no pot votar els fa... d'alguna manera els fa sentir-se al marge dels afers polítics i no volem que passi això, volem que la ciutadania s'impliqui, sigui conscient i que pugui exercir el seu dret a vot tant de manera activa com passiva, és a dir, també ser elegit o elegida. En aquest sentit, a nivell institucional ja vam fer una campanya per a aquelles persones de diferents nacionalitats en les que, o bé ja perquè fossin de països europeus i podien exercir dret a vot, o bé perquè hi havia convenis de reciprocitat, podien exercir-lo previ tots aquests tràmits, és a dir, es va fer una campanya i això sí que ha provocat que hi hagi una cinquantena de persones que hagin demanat poder exercir el seu dret a vot. De totes maneres, és un percentatge molt i molt petit i que ha d'anar creixent. Per altra banda, què podem fer també des de les institucions o des dels partits polítics? Tenim companys i companyes que estan a institucions, a Generalitat, a institucions estatals, que bàsicament és on es decideixen aquestes qüestions i on es poden modificar. I per tant, des de Lleida, ja ho hem fet en altres casos, demanar-los que es modifiqui la legislació vigent per tal de permetre... és a dir, que puguin votar persones de moltes més nacionalitats, per una banda, i per altra, que els tràmits siguin molt més fàcils, perquè pots voler, no? Pots dir, vinga, va, vaig a fer-ho, sí, vull exercir el meu dret a vot, però és que quan inicies acaba sent un via crucis, no? I per tant, el que no pot ser és que per exercir un dret fonamental, la mateixa administració estigui ficant tants pals a les rodes. El dret a vot és importantíssim. Al final, el dret a vot és participació democràtica i els partits polítics estem promovent aquesta participació democràtica no només a les eleccions, sinó a nivell del dia a dia. Per tant, que tothom tingui aquest dret de fer-ho és bàsic. Les qüestions legals, per limitacions legals, aquí, evidentment, inclús a nivell municipal es tenen unes limitacions que són difícils de canviar, però, evidentment, la participació democràtica s'ha de promoure en tots els casos. Per qüestions de, potser, de voluntat de fer-ho o potser de desconeixement, aquí sí que hi ha feina a fer. Com ho encara el Partit Socialista? El Partit Socialista promou una mica que hi hagi prescriptors, que hi hagi algú que expliqui d'una forma millor a un col·lectiu determinat la importància d'anar a votar i d'aquesta participació democràtica. Com fer-ho? Doncs amb referents dels diferents col·lectius, sigui a nivell de països, sigui a nivell de grups de persones, parlar i traslladar aquesta importància perquè aquestes persones la traslladin als tercers. Aquest és l'enfocament que posem.
Jo crec que la problemàtica de l'accés al vot de les persones estrangeres és doble. Una, les que no tenen la nacionalitat i, com dèiem, és un altre dels problemes. Si fóssim un país independent, doncs podríem decidir doncs, quines persones tenen la nacionalitat o no, però en aquest cas no podem fer-ho. Però l'altra, perquè, com bé deies, hi ha moltes persones que han vingut de fora i que sí que poden votar, o bé perquè són membres de la Comunitat Econòmica Europea, o bé perquè tenen aquests tractats de reciprocitat, i en canvi no voten. No poden votar, potser per dos motius. Un, per la burocràcia, que és molt complexa, però l'altre, i jo crec que és més important aquesta que no pas la primera, és que potser no se senten interpel·lats per la cosa pública. I el que hem de fer com a Ajuntament és aconseguir que aquestes persones se sentin interpel·lats perquè doncs, formen part de la comunitat i se senten integrats en aquesta comunitat. En la mesura que les persones se sentin integrades en aquesta comunitat i, per tant, participin del bé públic, de l'afer públic, jo crec que serà molt més fàcil doncs, animar-les a que facin aquest primer esforç. Hi ha algunes comunitats, com per exemple els romanesos, que només cal que el facin una vegada. Vull dir, una vegada han votat la primera vegada, després ja no cal tornar a repetir aquest procés. Per tant, hem d'aconseguir durant aquests 4 anys conscienciar el màxim possible doncs, a tots els ciutadans que viuen a Lleida per això, no? Doncs que se n'adonin i els hi fem parlar, els expliquem en què consisteix doncs, la nostra administració, la nostra democràcia i animar-los a que facin aquest pas. Hi ha mesures que escapen de l'àmbit municipal, que és reformar la llei i posar-ho més fàcil, que seria la principal. Des de l'àmbit municipal, però també es poden fer coses, no? I jo crec que sobretot s'han de fer coses no a l'últim moment, quan arriben eleccions, sinó al llarg de tot el mandat, per implicar més a tota aquesta població en la vida comuna de la ciutat, una mica el que em referia abans també amb les polítiques antiracistes, que hi hagi una major implicació i en la mesura que t'impliques en la ciutat també pots tindre més incentius per participar en les eleccions. I una política activa també de trasllat de com és tot el mecanisme per poder anar a votar, que no és fàcil, que s'ha de fer amb antelació i que no es pot fer a l'últim moment. No? Per tant, des del primer dia intentar fer polítiques per donar a conèixer quins són aquests drets i sobretot per implicar tota aquesta població amb la vida política, amb el sentit ampli de la ciutat. Sabem que la llei electoral ara mateix no garanteix el dret a vot a totes les veïnes de la ciutat. Tot i això, nosaltres creiem que la participació en la vida de la ciutat va més enllà de les urnes. Nosaltres volem impulsar espais de participació ciutadana dia a dia a través dels diferents barris per tal de que tothom tingui accés a la política municipal i a decidir com volen la ciutat de Lleida. Bueno, evidentemente el derecho a voto es algo que está garantizado según los diferentes tratados entre las diferentes naciones y con lo cual nosotros ahí no podemos ni entrar ni decir quién debería de votar y quién no. Lo que está claro es que a partir de ahí, hombre, aquellos que tienen que inscribirse en un censo electoral de sus países de origen para poder votar, lo que se va a hacer es campañas de difusión para que sepan que puedan hacerlo. Y no solamente eso, sino que se sientan involucrados también en el gobierno de la ciudad, porque muchas veces es algo que no les interesa. Luego es verdad que todas las políticas del ayuntamiento les afectan y muchísimo, pero algunos no se sienten involucrados y solamente votan cuando se abren las elecciones en sus países de origen y se les abren aquí los centros para que puedan hacerlo. Así que deberíamos de tener mayores campañas de difusión y evidentemente respetar escrupulosamente todos aquellos tratados que hay con derecho a voto y no con las personas que están aquí. Yo no creo que se deba abrir el voto, por ejemplo, a personas en situación irregular, ni muchísimo menos. Per tant, en la mesura que el marc legislatiu ens ho permeti, des del municipi posarem totes les facilitats perquè tothom que ho desitgi pugui participar en els processos electorals, particularment el municipal que ens ve ara el mes de maig. És a dir, la ciutat de Lleida exerceix de pol d'atracció com a capital. Està clar que moltíssimes persones és el primer lloc d'arribada, no? I després es distribueixen pel territori en funció d'allà on troben feina. Però també és veritat una qüestió, no? És una qüestió de territori i per tant nosaltres aquí som un actor important dins d'aquest territori, però aquesta coordinació ha de venir per part de Generalitat, val? No volem que altres administracions defugin les seves responsabilitats i les seves competències. I en aquests darrers anys doncs, hem format part d'aquesta taula de coordinació amb altres ajuntaments, amb Generalitat, amb subdelegació de l'Estat i sindicats per coordinar la campanya agrària. Crec que ha de seguir sent així. Pel que fa a l'acollida de persones temporeres, doncs ja sabeu
que nosaltres estem, per, en primer lloc, per acollir-les, vull dir, ho hem estat fent en les condicions doncs, que hem anat, no? S'han anat millorant, però que no són les òptimes en aquests darrers anys. Estem per la construcció d'un alberg que resolgui en gran part doncs aquesta situació que es produeix a Lleida des de fa més de 30 anys, i a banda també doncs ja des de fa un parell d'anys es van incorporar un seguit de pisos que va posar a disposició l'EMAU per facilitar també l'acollida dels treballadors del camp, no? Sense defugir, òbviament, la responsabilitat que tenen aquí doncs els empresaris que contracten, que al final, doncs, com sabeu, l'allotjament l'han d'oferir ells, però sí que és veritat que l'impacte doncs, ens el trobem a la ciutat, els problemes ens peten a nosaltres i hem de poder oferir aquesta acollida, primera acollida digna a les persones que venen a acollir la nostra fruita. Amb aquest tema el primer que ens hem de plantejar és el model. El primer preguntar-nos per què necessitem un model agrupat, per què no pot ser distribuït. Quina necessitat té aquestes persones per a que requereixin una atenció grupal? No és la postura de la proposta socialista. La proposta socialista és que necessiten un lloc molt concret per residir durant uns mesos i amb una òbvia corresponsabilitat a nivell de cost, a nivell de comportament, que impliqui una certa supervisió o seguiment. Però no hem acabat d'entendre un model que s'agrupi de forma, podríem dir, massificada o més, amb més volum de persones en un mateix lloc, com poden ser altres qüestions, com una residència d'avis, que sí té una raó de ser. Primer això. Segon, la responsabilitat, el paper que juga l'Ajuntament. Lleida té un nivell agrícola limitat, però evidentment hem de reconèixer que és la seu, la ciutat més gran que agrupa a diferents poblacions que sí tenen aquest requeriment. Per tant, sí, ens hem d'assentar amb tots els agents socials i corresponsabilitzar-los. És bàsic, però amb una corresponsabilització seriosa. I aquí sí que Lleida, la ciutat de Lleida, pot aportar algunes coses, però també demanar implicació, diputacions, ajuntaments, federacions agrícoles, etc., empresaris, amb una línia més a curt termini, més reactiva, tenim una problemàtica actual, però combinada o complementada amb una política, amb un enfocament més preventiu, més a llarg termini. Només així i només amb l'implicació de tots podrem tindre una solució satisfactòria i lògica, com és que el que hem d'evitar, és que ningú estigui dormint al carrer. Hem de distingir bé el que són els temporers i les persones que no poden ser temporeres perquè estan en una situació administrativa irregular, de papers sense papers, per entendre'ns, no? Per tant, són dues problemàtiques diferents. Una és les persones que estan en una situació administrativa irregular i que, per desgràcia, no tenen papers ni no tenen permís per poder treballar, i com que no tenen permís per poder treballar, i això no és competència de la Generalitat, sinó que és competència de l'Estat, i l'Estat hauria de ser sensible amb aquesta qüestió i, per tant, hauria de poder donar permisos de treball a aquestes persones, que això solucionaria molts problemes, doncs aquestes persones que no tenen papers doncs es veuen obligats a malviure i a ser, doncs, bueno, com a molt, ajudats pels serveis socials, però d'una manera molt, molt minsa. Després tenim els temporers que són persones que poden venir a treballar. Alguns que treballen i, per tant, l'obligació és de l'empresari, de l'empleador, el donar-los i allotjament. Per tant, aquest ja no és un problema de la ciutat, per entendre, sinó que hauria de ser un problema de l'empleador. I l'altre són els temporers que tenen papers, però que, pel que sigui, doncs no estan treballant, no? Però jo vull recordar que Lleida és una ciutat que té 140.000 habitants, que no té cap alberg públic, l'únic alberg és l'alberg de Sant Anastasi, que és de la Generalitat, i és un alberg d'estudiants, i municipis com Torres de Segre, que tenen 2.000 habitants, tenen un alberg de 120 places, o Montoliu, o Alcarràs, o Corbins, o Soses. Per tant, Lleida també necessita un espai per poder atendre aquestes persones que temporalment venen a treballar en període de la fruita i ja està. Per tant, Junts per Catalunya està a favor de poder fer algun tipus d'equipament que pugui atendre amb aquestes persones, perquè si no tenim aquest equipament,
doncs, poden estar al carrer i dormint pel carrer, com han estat durant tot aquest temps. Els 40 anys els socialistes els han tingut dormint al carrer, o durant aquesta última etapa, especialment durant l'època de la Covid, perquè els vam tenir en un pavelló municipal, que també estan en un lloc o altre, que és un pavelló municipal. Per tant, nosaltres creiem que qualsevol ciutat, especialment gran com és una ciutat com Lleida, ha de tenir un equipament multiusos per emergències, vull dir, a l'estiu, doncs, els temporers, la crisi d'Ucraïna, si cal, o una emergència, doncs, perquè Déu no vulgui, ha hagut una desgràcia en un edifici i has de poder allotjar amb aquestes persones. L'Ajuntament el que ha de fer és facilitar i vetllar perquè funcioni, diguem, i donar facilitats perquè hi hagi el que hauria de ser l'habitual, que és l'allotjament del treballador, facilitat per la persona que el contracta. I per tant, aquí sí que es poden introduir algunes millores en la tramitació administrativa dels permisos per fer allotjaments a les explotacions agràries de l'Horta. Què pot fer l'Ajuntament? Política de pisos, també per temporers. Nosaltres ho vam posar en marxa mentre estem a la regidoria d'habitatge i considerem que ha estat un èxit. Es van posar a disposició de temporers, de lloguer. I pensem que és una política molt positiva que s'hauria de reforçar i posar més pisos, perquè al final és el millor lloc on viure, on allotjar-se, és un pis. I tercera, també fa falta algun tipus d'allotjament col·lectiu, perquè sí que hi ha persones que, doncs, mentre no troben pis, necessiten estar en algun lloc, o persones que no trobaran treball i necessiten estar en algun lloc, i per tant fa falta també un equipament col·lectiu, que pot ser el de Pardinyes, a nosaltres ja ens sembla bé que es faci allà, igual que s'hagués pogut fer en algun altre lloc. Sí que pensem que ha de ser un equipament, doncs, veient les necessitats, si posem pisos, se redueixen necessitats d'allotjament col·lectiu, i per tant sobre 70-90 places, veient les xifres dels últims anys, seria suficient. I per tant, combinació de pisos, allotjament col·lectiu i allotjament a les explotacions. Això acompanyat també d'una major implicació de l'Ajuntament en revisar que s'estigui fent bé tot el procés de contractació, especialment quan implica AETTs, que és on se concentra la major part de problemes. I una altra pota indispensable, i aquesta no té competències l'Ajuntament, però ha de ser proactiu i està dient-ho i repetint-ho cada dia, que és facilitar la regulació de les persones amb situació administrativa irregular. És sumament necessari avançar cap a la construcció d'aquest alberg que doni resposta a la situació habitacional de les persones temporeres. Volem recordar també que vam ser la primera formació que va apostar per dur a terme aquest recurs. I també volem recordar que la responsabilitat de donar allotjament a les persones temporeres és de la patronal i que, per tant, també cal que s'impliqui en garantir els drets de totes les persones temporeres. Tenemos toda esa situación de aquellas personas que tienen una situación irregular y que no pueden acceder a los puestos de trabajo porque es imposible, porque si no el que se la juega es aquel que le contrata, y además hay que combatir con toda la fuerza del mundo aquellos que precisamente están pillando a personas que no tienen derecho a trabajar para explotarlos de una forma inhumana. Y después está el hecho de que todo trabajador que venga desplazado por una temporada evidentemente necesita un alojamiento. Los convenios ya prevén precisamente el pago de una cantidad si no se les puede proveer de alojamiento, pero ya estamos viendo que al final eso es una situación que no funciona. Nosotros lo que llevamos en el programa es una red de albergues modulares, temporales, situados en cada una de las explotaciones agrarias. Es un modelo que está funcionando en otras partes de España. Es el empresario agrario el que tiene que poner los alojamientos para los trabajadores. Es verdad que se le pueden dar ayudas y, sobre todo, se le puede hacer la vida más fácil. En estos momentos nos encontramos con que hay explotaciones agrarias que por tamaño no pueden tener alojamientos. Yo creo que eso se ha de solucionar. Es verdad que no es una potestad del ayuntamiento, pero se puede apretar a otras administraciones para que lo hagan. Y una vez acabado el trabajo, evidentemente, esos albergues se desmontan y se van por otro sitio. Y si estamos hablando de alojamientos que se tienen que poner a disposición, yo creo que cada barrio debería de tener uno de un tamaño mucho más pequeño, 10, 12 personas como muchísimo, porque es mucho más sencillo de gestionar, es más caro, desde luego, pero precisamente el presupuesto municipal está para abordar problemas así y será mucho menos conflictivo que no la propuesta que hay ahora mismo encima de la mesa. Les persones temporeres que venen a treballar a Lleida i al seu entorn, als municipis del voltant, són justament persones que venen a treballar i són les
empreses o les persones en forma com a empresa autònoma, com a autònom o autònoma, que les contracta les que tenen per obligació donar-los un habitatge, un lloc on residir, un lloc on viure mentre estan treballant els diferents, ja sigui les centrals de fruita o ja sigui el camp fent la collita. No? Per tant, el municipi no ha de ser l'organisme que ha de facilitar aquest habitatge, sinó que han de ser els agents que fan aquesta contractació qui facilitin l'habitatge en condicions. El nostre primer missatge és aquest. Són persones que venen a treballar i, per tant, han de tenir un habitatge digne en les condicions que marca la normativa i s'ha de complir aquesta normativa que s'escapa de les competències municipals. Val? Aquest és el nostre primer missatge. I després també, per nosaltres també hem de ser molt rigorosos en que no hem de mesclar les persones que estan sense llar o les persones que són temporeres. L'anàlisi, sota el nostre punt de vista, s'ha fet un diagnòstic no adequat o no ajustat a la realitat, perquè una qüestió són les persones que sense llar o sense sostre i l'altra són les persones temporeres. Per tant, s'han d'abordar de forma diferent. Les temporeres, ja ho he comentat, i les persones sense llar s'han de tractar d'una forma d'integrar-les, perquè són generalment persones que tenen altres problemes, no sol manca d'habitatge. No? Per tant, s'han d'abordar molt des d'una política social, molt des dels serveis socials i d'integració de moltes altres polítiques que no sol siguin d'habitatge. Per tant, una polèmica que heu tant mandat, per nosaltres el diagnòstic és tot erroni i, per tant, tota la resta de polítiques o de mesures que s'han anat aplicant són errònies i s'han de revisar.